sábados tengo por costumbre y estilo de despertar al pecador que en el vicio está dormido. En el reino de Samaria a él me he dirigido, a la ciudad de Sicar con vosotros me encamino. En este abundante pozo que de Jacobo tiene título, ya que el calor me atropella y la sed al mismo tiempo, quiero recostarme un rato, porque vendrá de seguro un alma que anda perdida. Apreciado maestro, pues que tengo el bolsillo de todo el apostolado. Por comer un bocadillo me voy pues a la ciudad. Arreglar será preciso, comida para mí. Mas le doy cuenta y aviso, que el bolsillo pesa poco. Por moneda, maestro mío, por moneda bailadoso, por moneda bailadico. El que no tiene moneda, de nadie es bien querido. Ninguno hace caso de él. El mundo está aborrecido. Maestro mío y señor, querido y apreciado, sin todo obedeceré. Aquí tenéis un esclavo, de donde mi tonta gloria, pero como tal, por ser el más gran pecador que tiene el sol sobre su mano. ¿No sabes que está prohibido tener tratos y palabras entre los samaritanos, siendo las leyes contrarias? Clarito, clarito digo que mires a otra parte. Mi persona no se presta, ni cuerda, cántaro y agua, a servir ningún judío. Hay camino, anda, anda. Antes tú no beberás de mi cantarillo agua, la derramaré primero y echaré el cántaro al aire. Si supieras quién soy yo, a mí me la pedirías, no serías no ingrata. Agua puedo darte yo, más buena, más pura y limpia. Vaya, una risa como esa. No me vengas no con champas. Pues que tienes tal virtud. Yo te ruego, camarada, muéstrame amabilidad. Me hallo muy fatigada por ser lejos la ciudad y más lejos mi posada. Mujer, el agua de este pozo con la mía no se iguala. El hombre que beba de ella, o sea mujer, verbo y gracia, no padecerá jamás del rigor de sed mundana. Ay, válgame el cielo piadoso. Y Dios mío, cuánta labia. Parece que haces burla. Soy mujer y basta, basta. Ya entiendo tus rodeos y palabras. Prosigue feliz tu camino, que yo me iré por ser tarde. Vete y llama a tu marido. Ven con él, pues, muchacha. No está bien que de la ciudad una mujer sola salga. Y a los dos enseñaré la doctrina de mi padre. De saber que no tengo marido ni estoy casada. Voy a donde me da el gusto y donde me da la gana. Hay un refrán que dice, y de muy antiguo anda, la libertad es vida, en todo de fiesta vaya. Dices la pura verdad. Dices bien, samaritana. De muchos que antes tenías sin ninguno, ahora te hallas. Sé que te están aguardando ciertos jóvenes en casa. Sé que estás impaciente porque te entretengo y tardas. También sé que vas escándalo en el reino de Samaria. En la ciudad de Sicar sé que por común te llaman la pública pecadora. Te advierto que hagas mudanza, que si acaso no cambias, tienes la mano armada de la divina justicia preparada la espada. ¿Es algún profeta que mis pecados declaras? Si eres profeta, dímelo, no te olvides de nada. Tu doctrina me embellece, tu saber y tus palabras, tus perfecciones me encantan. Quisiera saber, Señor, me interesa como el alma, cuándo vendrá el gran Mesías, prenda por mí deseada. Hija, no soy profeta, soy de una esfera más alta. Soy hijo del Padre Eterno, el Mesías que te aguarda, que desde el cielo he venido para redimir tu alma. No es posible, por lo tanto, que te muestres tan altiva de negarme solamente una bebida de agua. Desdichada de mí, infeliz y desgraciada. Dulce Jesús de mi vida, perdonad a esta ingrata. Sabéis que he vivido como sierva desatada de vuestro rebaño divino. Pastor de toda mi alma. Perdón, Padre mío. Perdón, Padre de mi alma. Jamás vuestra voluntad de sufrir mi vida mala. Ya renuncio a ser adúltera, ser vuestra humilde esclava. Dejadme besar los pies. Merezco tanta gracia. Nos han de clavar los judíos del Calvario a la montaña. Pero pido perdón por mis descuidos y mis faltas. Y no me levantaré hasta tener alcanzada la santa bendición de vuestra mano sagrada. Firme contrición, del cielo estás perdonado, y la santa bendición alcanzada de mi Padre. Quédate en paz y prosigue, querida samaritana, pues ya tienes en la gloria una silla preparada. Perdona, hija querida, y disimulas delante que mis queridos discípulos tienen cena preparada. No digo más, y con eso pues, adiós, samaritana.
padres. Adiós frondosos paseos. Adiós sombrillas de seda, medias finas y zapatos. Adiós soguillas, prendas, anillos, collares de oro y plata. No seré jamás de ellos. Que se vayan al diablo. Vengan vestidos de lana, groseros y remendados. Los he de cambiar. Las comidas regaladas en unas amargas hierbas. En un mundo solitario, samaritana de ser, de penitencia el paso. Silenci demano a tots. Quietud és el que falta, mentre representa obra i penitència estranya de Maria Magdalena, de Jesús enamorada. Vivia la Magdalena allà al poble de Betània, distant de Jerusalem, 3/4 d'hora de distància. Moriren els pares joves, quedaren 3 d'infància, Llàtzer, Magdalena i la més petita que fou Marta. Però Llàtzer i Marta repartiren els pobres sos béns. Fou cosa admirable. Magdalena, amb ses tonteries que no amb malícia fundada, joies i vestits de moda, tot fou llaços per les ànimes. L'escàndol de la província era ella, i no pensava eren de Jesús deixebles, los germans Llàtzer i Marta. Que l'emparés, demanaren al Senyor, i molt prompt aquesta gràcia de Déu li fou atorgada. La prengueren de bon grat, el bon Jesús i sa mare. Es recollí entre ells, els caigué del tot en gràcia. Quan va portar Sant Joan a Maria l'ambaixada, estava la Magdalena a servir-la i consolar-la, allà, al carrer d'Amargura, quan Jesús la creu portava. Contempleu el sentiment, el dolor, fatiga i ànsia que sentí la Magdalena veient Jesús en tal lança. Arribaren al Calvari i es posà agenollada als peus de son Déu i Mestre, tot sovint besant ses llagues, quan Josep i Nicodemus de la creu el davallaren. El prengué sols per als peus. Tingui aquella recordança de casa del fariseu, de quan el rentà amb ses llàgrimes i els eixugà amb sos cabells, quan la llepra estava apoderada del dit Simó, amo i senyor de la casa. I per paga es veié ultratjada d'ell i també dels seus camarades. Com hem quedat bon mestre d'emprendre nova jornada de Marsella fins Bernal, emprendrem, doncs, el viatge. Soc precipitat de gent. Marsella a mi no m'agrada. Poc menjar i molt gastar. La bossa no pesa gaire. Un mestre, anem a pams. Encara que s'hi aplaga, ho tornes a replegar i menjar a la taula franca. No anem tan precipitats. No ens faltarà la gràcia d'un far celestial.
Estic aguardant amb ànsia a una minyona que és molt jove i del tot esperitada. 7 malignes esperits d'ella se n'apoderaran. El nom es diu Magdalena. En menys d'un quart d'hora ja en quedarà aliviada. Marxarem junts a Marsella i emprendrem nova jornada. Aquí a vostres peus postrat, soberà i gran monarca, em plora un desgraciat farcit de llepra abundant. Puig que teniu tal virtut de vostre celestial pare, oreu-me, senyor, la llepra que de mi està apoderada. Un pare Déu eternal, que facultat m'ha donat per curar qualsevol mal. Simó, alçau, des d'ara podeu anar a descansar. La llepra ja està curada. Mon desitjat Masies, salvador de les ànimes, com podré recompensar un favor de tal importància? Amb el que pensa mon mestre és en curar, i amb abundància, i ningú no li dona res. Això no m'agrada gaire. Ai, bossa, ai, pobra bossa, tu amo no hi pensa gaire, que en podries ésser molt plena, i omplir-la no hi portància. Oh, mon Déu, senyor i mestre, aquí a vostres peus prostrada encara que no en siga digne. De tot mon cor us demano que salveu Magdalena. Déu-li Déu meu al cor perquè em va esgarriar i la murmuració que dona és ja cosa imperdonable. Puig que veu vingut al món per salvar la gent cristiana. Atureu la murmuració d'aquesta desgraciada. Mestre, mon Déu i Senyor, s'ha gastat tots els béns adaptant els nostres pares. Estovella esgarriada, puig que està en vostre poder. Torneu-la a la ramaderia. Alçau-vos, llatge, alçau-vos. Alçau-vos vos també, mare. Deia fi al murmurar, no passeu d'allà. Un mestre és un cançoner. No s'escolta sinó a plagues tant aquell que és bona peça com aquell que no n'és gaire. Sempre fa els sabors més grans i a mi em fa portar la càrrega. Amb bona fe, renyirem. Si no veu de buscar plata per omplir aquesta bossa, aniré a l'altra banda. Sembla que em guanyaré la vida. El diner tot ho alcança, diners fan mal i fan bé, fan cantar moltes diades. En veritat vos dic, mon mestre, que serà més estimada la moneda en aquest món, que no pas vos si més falta. Ben trobada, Magdalena! Benvinguda sies, Marta, i Llàtzer, nostre germà. S'ha quedat tot sol a casa. Com ja saps que vivim aquí, al poble de Betània, distant de Jerusalem, 3 quarts d'hora de distància. Encara que ja ho sabràs, Magdalena, parlem d'alt. Vine aquí a Jerusalem. Segons notícies per aquí, ha predicar un home que és del tot molt agradable. Aquell parlar tan trist, aquella hermosura i planta. Ai, germana, si el veiessis, de sentir-lo dic que encanta. Si arribessis fins al temple, quedaries enamorada. És capaç de robar el cor a tota persona humana. Marta, sí que ho faré. Aguarda't un ratet, aguarda't. Vaig a posar-me els adreços perquè vaig mal asseada. Apa, lacaios i criats, cambrers i criades, deixeu les obligacions. El qui bé paga bé mana. Què és el que us ofereix, gran senyora? Ja sou cansada. El tot és abreviat, perquè 2 feines piladades, cap criat vos les farà, ni tampoc una criada. Ens n'anirem al temple, vestim-vos de majogala, sols per donar un gust de m'estimada germana. És molt que per anar al temple, no li van anar pas per altre. Si tenia un carbó negre, cert, faria una creu blanca. Calleu i abrevieu, malo jo i poques raons. Quina fora que ma senyora d'aquí endavant fes mudança, perquè si anar al temple no li agradava pas gaire. Calleu, xitón i poques paraules. Complim les obligacions, que això és regla d'ordenança. Sap molt, eixa mi senyora, que ho és bé d'endevinaire, que mal no fa, mal no pensa. Vostè mateixa coneix que amb tot el que se'n mana, complo amb l'obligació com hi hagi cap altra. Esclar, mano jo i després jo soc mestressa i s'acaba, i aquell que no estigui bé, que tiri per altra banda. Jo no em poso històries, puig que ella humana, paciència. Ves que em fa mi que ella vagi allí on li doni la gana. Lo millor és obeir, per això tenim la paga. Anem allà, mi senyora, que ja vinc de bona gana. Ai, desgraciat és qui serveix. Però encara és més desgràcia l'amo que ha de tractar amb serveis sense substància. Sols es puguin polistrar, passejant-se per les places, saraus, comèdies, tertúlies. Sempre és ella el cap de dansa. Ves a què li fan ella, que li quedin per a fer les altres feines de casa. Per fer consumir el servei no se'n trobaria un altre. Valdria més ésser captiva, valdria més ésser esclava que haver de tractar amb persones que tenen poca substància. Ja estic tota, mi senyora. Partides i empolissades i els lacais també estan tots amb pulga de mar. Anem doncs a la funció acompanyada de mà. Ja em porta alguna de cap, jo prou i entenc la dona. Bé, d'una part té raó, no sé per què sou cansades. Voldríeu que
criada de vosaltres. I qui no vulgui treballar, ni sentir-se rebentades, que no es posi servir i no es mogui de casa. Vinga, anem tots a la funció, que serà cosa d'admiració. Ai, sí, Magdalena, no hi tinguis cap repugnància. Jo sóc vingut en el món. M'ha enviat l'Etern Pare per salvar i redimir a tota persona humana. No deixo pedra per moure. Pobles, ciutats o muntanyes. Jo pel pecat d'Adam, a costa de tan gran paga, he de pagar el seu mal amb una sang immaculada. Però el vici de l'adulteri se'n perderen moltes ànimes a cremant a l'infern per sempre condemnades. Ai, homes desventurats! Ai, dones desgraciades! Quan corromput és el món! De pensar-ho solament passa. Pecadors, pecadores, amancebats, amancebades, adúlteros i adúlteres. Deixeu el luxe i la moda escandalosa i mundana, que a la Santa Trinitat la teniu del tot cansada. Magdalena, Magdalena, amb ingratitud em pagues els favors que tens rebuts d'aquesta mà soberana. Que distinta ets, Magdalena, de llaps i magnes. Ells, temerosos de Déu, són molt humils amb els pobres, en donar almoines franques, dejunis, disciplines i mortificacions d'estat. Jo t'aviso, Magdalena, perquè tens la marmada de la suprema justícia i l'espasa desenvainada. Deixa la vida mundana. Desperta't, doncs, que vius molt endormiscada. Reporta't, que vius molt cega i del tot vius enganyada. Jo, la més gran pecadora. Jo, la dona més ingrata de quantes conté la terra, penso que no n'hi ha una altra. Ànima meva, en què penses? Ai, pobra ànima, sé que sóc mereixedora de 1000 inferns, amb tan excessius favors com mon mestre m'ha alcançat. Em tragué els mals esperits i no tinc recordança d'un favor tantíssim gran. Perdoneu, doncs, la ignorància. Resolta i determinada vaig com a serva ferida, amb dolor, pesar i ànsia, busco el metge de vida. El qui bé busca, bé alcança. Redemptor de la meva ànima. Magdalena, Magdalena.
Penitència! Penitència! Amb un ramat amorós, nova ovella n'és vingut, molt ferida i desvalguda buscant celestial repòs. Les aigües de salut trobarà en mi nova vida, quedant ja des d'aquest dia el seu enemic vençut. Per a redimir els homes sóc enviat al món, despertant amb la paraula el mortal que en pecat dorm. El paradís de la glòria els he de portar tots per a fer-los ben feliços, omplint de goig els seus cors. Un senyor molt poderós, un dels més rics fariseus, ens ha dit amb dolces veus que es tindria per ditxós de menjar avui amb vos i estaria molt content que hi anéssim al moment i així. Ens hi espera a tots. És aquell gran hisendat que vareu curar de la llebre. Puig que ara té una salut perfecta, ens vol recompensar. Té un parlar molt graciós. És home de molta franquesa i és del tot molt carinyós. Diu que li tornem resposta, si tenim que anar o no. Si voleu ja hi aniré jo, com un cavall a la posta. Penseu que poc val això de menjar a costa dels altres? Sembla que jo em trobo millor. Si no, dieu vosaltres. Tots junts ens n'anirem. No cal anar a aquests menjars delicats no són útils per anar al cel, sinó perquè sé que en aquest famós convit ha de venir, sens oblit, una dona amb gran concert. Abans era pecadora, més ara s'ha reportat i en tot hi ha hagut esmena. Així, deixebles estimats, anem-hi sense més tardar, que impacient deu estar si molt a prou en tal cas. Puig estar content, Simó. Anem-hi sense més tardar. Puig és de sa voluntat, no perdem. Anem tots, mestre i Déu, facis vostra voluntat. Puig sou del cel enviat per salvar-nos. Anem, baix anem. Treure el ventre de pena, amb això sóc obedient. Temps ha qui voldria ésser. Que no temo, sóc formant. Tinc el ventre de l'elefant i la cara d'esparver. Un mestre, atenció! Aquesta és la casa del Simó, aquesta d'aquí al davant. Ja ens hi estan esperant. Aquí parant s'importa. Truca tu! Judes, porta. Ara sí que estic content. Que farem córrer la rata? Tinc una gana que em mata. Ara em menjaria un rem. Hola, casa, hola! Obriu, que plou i estic mullat! Vaig obrir-vos de bon grat. És Jesús el convidat? Però, amics meus, advertiu que està molt blanc i esgrogueït, de la cara molt bonic, porta el cabell dividit. És Jesús de Natzaret. Benvolgut siau, senyor, vos i a la més companyia. Sens dubte que algun dia sereu recompensador. Vinga, vinga, assenteu-vos tots. Vos, Jesús de Natzaret, no us convé l'estar-vos res, és menester per a pos. I ara, criada dirigent, si vols tenir-me content, porta a porta fins aquí lo menester. Prontament, per donar compliment a la divina paraula. Senyor, tot el de la taula segons haveu disposat, porta aquí vostre criat, obeint vostra paraula. La criada que és diligent sempre té l'amo content. Complint les obligacions no li falten dinerons. A la casa hi ha criades d'amagat donen faldades i són molt festejadores i llam, que són de traïdores. Se solen amagar els talls pels seus macos i companys. I també en saben fer algun camí al celler, dient qui té set que begui i qui té mal que se'ls gemegui. I a l'últim solen renyir, després tot és maleir. Moltes vegades apenes la criada sempre té estrenes. Em miro que tots plegats estaran del tot pelats i és ben cert que entre tots ells no hi cauran meravellir. No m'agraden els xarlatans, tant si són petits com grans. Ella té poca diligència i jo tinc poca paciència. Aquí no es fan compliments, escollin el vostre grup, no sigueu tan macilents. Pare Déu eternal, juro amb l'Esperit Sant, jo amb la divina paraula beneeixi aquesta taula i tots els que ell estan. Hola, ministres de l'infern! Oh, esperits derribats! I tots els que esteu condemnats com jo al poder etern. Capitans i cabecilles de la milícia infernal. No sentiu el meu mal, el llanto i les penes mies. No vomiteu volcans de foc que abracin el món. Hola, Terrat i Pluton, i de l'infern habitants. Ja han anat fi mon interès. Confident meu, on t'estàs? Què t'has fet, o Satanàs, que ajudar-me no vens? Trobo un pitjor mal que em causeu un precipici. Què manes, de mon servici, príncep de tot cal? Cap príncep així es m'anomena. Ja s'ha acabat mon poder. Què busca el Supremo Ser convertint a Magdalena? El seu germà i germana per Jesús l'han convertida.
ha mudat del tot la vida, deixant la moda profana. Jesús, causa Montcoló, ell és nostra perdició. Augmenta la religió i empara els pecadors. Però amb sa Mare Maria, aquella que fou dotada de la gràcia, coronada de glòria serà algun dia. Aquella divina Ester, els patrocinis empara. A una potència tan rara no arriba al nostre poder. Aquella hermosa Raquel, la Judit més valerosa, l'Eva més poderosa, mare del Villarreal. Ella és la que em sustenta, per ella tinc de sossego. Sols ella és la que jo temo més que el foc que m'atormenta. Un fill inventar el baptisme, també els nostres danys fabrica. A les ànimes sol·licita, que estaven per l'abisme. Per això s'estan enfadant. Per això tan queixós. Per això tan precipitat. Ja saps que jo, usat d'idolatria a la terra, he vençut en campar guerra emperadors i alguns reis. Vaig enganyar a Adán i a Eva en el paradís. I enganyaré amb ton permís, tant com al món en vindran. Vaig enganyar a David, Holofornes i a Samsó, hasta el savi Salomó i a Lot, per ser atrevit. És covardia i locura. Si deixes per mi l'empresa, ja ho veuràs com Magdalena arrastrarà la cadena i l'omplirà de vilesa. Abans de que el fanal del dia es vegi avui apagat, veuràs com hauré triomfat i no serà covardia. Llucifer, l'amor desterra. Si altre s'incomodava, és cert que jo el sepultava. O a la vista de la terra. Satanàs, ja tens llicència. Prou que m'has importunat. Tornaràs escalabrat i hauràs de prendre paciència. Apareix que m'acobardo. Magdalena i en raó. A provar vaig, a dar-li la tentació. On serà mon espòs, senyor tan apreciat? Hasta que l'hagi trobat no tindré fi ni repòs. I quin cas tan llastimós, quin espectacle tan trist, Senyor Déu meu, Jesucrist, Criador de terra i mar. Vos busco desesperada, hasta que us pugui trobar. On vas, tan precipitada com esta? Vaig en busca de mon mestre i del tot desatinada. Vas a fer un disbarat. Magdalena, fer repòs, comodíssimo leprós. No hi ha mofa en la ciutat. Feliran los convidats. Sobretot, ves al recel. Mira que fas disbarat. Que trista i confosa estic. Ai, infeliç Magdalena. Ai, quin dolor i pena. Quin cor tan oprimit. Una alegria impensada sento dintre del meu cor. Vaig en busca de mon Déu, el Senyor i la vida mia. Jo, com a serva ferida pesada pel mig del cor, busco, amb carinyo i amor, l'aigua de la font de vida. Una trista veu jo sento d'una dona dolorida. Quina és aquella veu fúnebre que jo he sentit? No ens vulgui estorbar el convit. Si hi ha algú que estigui en pena o que tingui res a dir, que s'acosti fins aquí. Senyors, és Magdalena. Bona visita tindrem. És la burla dels barons i nobles de Jerusalem. Dic en veritat, Simó, que tots viviu enganyats, doncs aneu del tot errat. Au, aimada Magdalena, alçau-vos, vos ja esteu posada en sal. El gran pes dels meus pecats. A mi no m'agrada pas
A mi sí que poc em fa. Pensa mal i no erraràs. Puig que tinc de vos llicència, tot món que fer ha de ser penitència, penitència. Podrà ser que algun dia seiem junts a una mà. Mon mestre, adéu-siau. Vos i la de més companyia. El convit ja s'ha acabat. Raons i males cares no es volguessin cuidar aquells plagues pel que no s'han de cuidar. Però per mi ha estat molt millor, que mentre es disputaven, els millors talls em menjava. Però això sé part d'allò. Jo voldria que cada dia se celebrés semblant convit, mentre sentiria crits jo tot sol en draperia. Quan amb mon mestre vaig, a voltes em fa enfadar, perquè em fa dejunar i em fa estar més flac que un gat. Amb bona fe renyirem amb Jesús de Natzaret, perquè em fa passar estret i la bossa no hi toquem. Quina tortura i ceguetat. Per als que augmenten el vici se'ls aguarda un precipici per tota l'eternitat. Gales, horror em causen, fora tanta vanitat, vestit i manto brodat, ja no esteu en poder meu, ai, quin desfavor que em feu. Tingui aquí un vestit grosser, de llana o palma ha de ser. Fora llaços, només llaços, braçalets i altres en braços. Aneu allà amb Llucifer. Cabells, cantes adornàveu, de perles i diamants, or fi, rubins i brillants. A molts joves encantàveu, moltes ànimes llançàveu al poc de la perdició. Marxeu, amb tota raó, desterrades per sempre, si hi ha un llum i exemple de tota dona mundana, fora de mi, tanta ufana com se'n fes representa. Ai, precioses arracades, d'imponderable valor, diamants de tal primor. Ni esteu enterrades, suguilles, prendes, anells, un cos, senyireu cordels, en lloc d'aquest cinturó que nega la perdició tant de joves com de vells. Ara, Déu omnipotent, puts aquests vils llaços, jo seguiré vostres passos deixant el món insolent. De tot cor i enteniment, amb valor, zel i paciència, des d'avui sense resistència, des d'aquest instant primer, tot món que fer ha de ser penitència, penitència. Fou per mitjà de la terpara que Jesús ressuscità Llàtzer, més de 3 dies que estava difunt a la sepultura. Com que mal olor llançava, dipositaren el seu cos. Emprengueren el viatge a la preciosa Magdalena, junt amb sa germana Marta. De mort el ressuscità. Oh, quin miracle tan portentós! Tornem-nos altra vegada, quan estava Magdalena, del Calvari a la muntanya. Quan enterraren son mestre, ficat dintre la muntanya, també el prengué per als peus, plorosa i desatinada. El tercer dia de mort, se n'anà a la ciutat, comprar bàlsam i pomada per ungir el sagrat cos i trobar la llosa alçada. Que confusa Magdalena! Els àngels del cel parlaven. Ha ressuscitat ton mestre. Amb gran fervor i ànsia el buscava per tot l'hort. Se li aparegué, cosa estranya, en forma d'un hortelà.
accident tan greu. Tots els ossos del cos meu em tremolen amb cosa estranya. Tinc el cos fora d'ordre i la llengua tota torbada. Jo no sento el morir mort tan precipitada. El que sento és el molt, el no veure ma germana. Ai, Maria Magdalena, la prenda més desitjada. Si sabies com em trobo el més acurat tram, se no em faltaria el remei. Ai, quin desconsol tan gran. Ara sí, germana Marta, encomana del Senyor que tingui pietat i llàstima. Ai, germanet del meu cor, Déu t'ha volgut a la pàtria. Jo, la donzella més trista que hi ha al poble de Betània. Quina soledat la meva infeliç i desgraciada, si no és l'empar de Déu i de la trista germana. Llàtzer, germanet meu, com no em dius una paraula? Germana Marta, què tens, que estàs tan desconsolada? Digues, dona, què et passa? Ai, germana Magdalena, ai, filla, quina desgràcia. Ara ha de fer als meus braços la prenda més estimada. Llàtzer, nostre germà. Jo he quedat molt desmaiada quan ha anat l'ànima a Déu. I et demanava un favor i ànsia, veure't a tu, Magdalena, per la darrera vegada. Quina notícia tan cruel n'és eixa, germana Marta. Llàtzer! Llàtzer! Ai, Llàtzer! Ai de mi! Com havem quedat les dues soles, perdudes! Ai de mi, desventurada! A qui contaré el trança? A qui em refugiaré? Si mon mestre fos aquí, estic ben assegurada, Llàtzer no fora mort. Al vegada aquestes llàgrimes hi trobarien remei. No ho nega, no, cap demanda. Dipositem el seu cos, germana Marta, i anem-nos-en a estar a trobar mon mestre i quedaré aliviada. Déu t'hagi perdonat i t'hagi emparat l'ànima. Anem doncs allà a enterrar-lo, però ai, quin fatal transa. Vingui aquí, dama major. Senyora, què en mana? Per caritat, noia, avança. Per amor de Déu, que de tot el meu servei, sols de tu faig confiança. Ves en busca de mon mestre. Segons notícia, descansa a la ciutat de Naïm. Conta-li nostra desgràcia. Si no fos per l'enterro i funeral, jo mateix com un colom em prendria la marxa. Ja ho sap que sóc diligent, i manada com a cap altra. A la ciutat de Naïm aniré a Puigcamunt, hasta trobar el Macià, la prenda més desitjada. Encara que no s'hi hagi jo, de postrar-me a les plantes. Senyor de tot l'univers, monarca entre monarques, emparada entre tots, puig que empareu a les ànimes. Vinc de part de Magdalena i de sa germana Marta, perquè el seu germà és mort. Això és cosa averiguada. Ja té fets els funerals i queden desemparades. Què dius, bona jove, què dius? Llàtzer és mort? Cosa estranya. Assosset, bona minyona, no serà una cosa grave. En fi, posem-nos en camí sols per veure què passa. Mon mestre, 3 dies amb avui 4 que us estava buscant junt amb ma germana Marta i així sí ja ho ben trobat, redemptor de la meva ànima. Mestres, Déu rei senyor, fill del celestial pare, quin sentiment tan mortal per dues desemparades. Digueu el sentiment, filles meves apreciades. Salveu-vos i consoleu-vos, no derrameu tantes llàgrimes. Sabreu que nostre germà és mort i eixa és la causa, el nostre vos present ens causa pena bastanta. Oh Senyor, mon mestre i Déu, vostra bondat soberana hi posarà remei. Estem amb gran confiança. No plorais, Magdalena, mitigueu el dolor, Marta, que en tot hi haurà remei. Tornem-nos en tots a Betània i mostrareu del bon Llàtzer on el seu cos descansa.
Sí, mon mestre, breviem, arribem fins a Betània. Tan prompte com vos he vist ja n'he quedat aliviada. Germana Magdalena, estic ben assegurada que veurem el germà viu. El mateix et dic, germana. És capaç el nostre mestre de ressuscitar-lo encara perquè ha pres de molt bon grat a la Magdalena i Marta. Però com que ja en fa 3 dies en seria un gran miracle, en ell tot li és possible. Potser ho vols, una tarpara. Farà molt que la simfronia no vingués a contar llàstimes. No me'n vindrà a contar a mi, que sap que no l'aprecio gaire. Des que em feu la gran befa, de Simó fins a sa casa, quan li va rentar els peus i va derramar per la sala uns aromàtics ungüents d'un valor imponderable. Més culpa en d'ell que ella, veient que la bossa era baixa, veient que els haurien pogut vendre i a mi me n'acontentava. Posem-nos, doncs, en camí. Obrar i poc esperar. Allargar un poc el pas i abans. Ara les comptes es pensen que quan arribarem a Posada ressuscitarà el difunt. Podran esperar mañana. Apreciat i car germà, aquí ve el teu monarca a fer-te una gran visita. Quina ditxa per nosaltres. Germana Magdalena, aquestes sí que són fineses ben realçades. Si quedéssim de genolls, podríem recompensar-les. La divina majestat beneeixi cos i ànima. Llàtzer, aixeca't, Llàtzer. Dóna'm la mà que et descansa. De quin modo jo podré recompensar-vos de tan portentós miracle? Oh, mon espòs estimat, quan gran és vostre poder que en nostra presència heu fet miracle tan portentós. O mon rei soberà, senyor, el més infinit, serà l'home atrevit que pecar s'atrevirà. Per tot el llinatge humà heu volgut patir en el món. Déu immens, Déu de Sion, fill del Pare soberà. El que causa admiració, essent enterrat de 3 dies, quin prodigi i valentia. Això no té ponderació. Cert que mon mestre i Déu no té res per impossible. Tot el del món li és possible. Pot, vol i té per fer-ho. Que m'agrada poc, això. Tot el que mon mestre fa, pels altres és molt bo i a mi sempre em ve renyar. Si cosa faig poc fina, per lluny que en sia d'ell, tot ho sap, ho sent, ho veu. En fi, que tot m'ho ha dit. Però això no fa per mi. No vull que em segueixin els passos. Jo buscaré altres casos per poder-lo fer morir. Sé que des de fa temps alguns ferits zeus li busquen el cor i no tindré fi ni record fins a complir els fills meus. Poble de la Nou ditxós, segons la fama pregona, has escollit per patrona l'esposa del millor espòs. Déu del cel totpoderós, l'ha escollida en gran manera, l'esposa i companyera de la pàtria celestial. És ella una sens igual, i de la més alta esfera. Qui deixarà d'alabar la ditxosa Magdalena? De nou amb la boca plena, l'alaba sense mai parar. La tenim a cap d'altar, com universal patrona, sigui home o sigui dona que li demani algun favor, o alcança del Senyor, o bé facultat li dona. Quan mon Déu omnipotent es despedí de sa mare, vos, Magdalena estimada, estàveu allí present. De tot cor i enteniment, amb veu trista i humiliada, plorosa i molt angustiada, sentíeu molt sa partida. Magdalena, en tal despedida, vos deixà mig desmaiada. Quan vau portar a Sant Joan, l'ambaixada Maria, vos li fèreu companyia, l'anàveu a consolar. Per vos fou dolor molt gran, quan al carrer d'Amargura vegéreu a Jesús sense figura, desangrat de cap a peus per la fúria dels jueus. Per vos fou pena molt dura. Vos Magdalena estava al mateix peu de la creu, veient patir el mateix Déu. Sus peus sagrats adorava. Jo us demano de bon cor que en l'hora de la nostra mort siaus la nostra advocada. Fou per vos gran sentiment, dolor i pena molt dura, quan dintre la sepultura deixàreu l'omnipotent. Quan Jesús ressuscita del mort el dia 3è, a vos no hi ha res més cert, fou el primer a qui parlar. Vingui en forma d'hortolà, causant gran admiració, perquè en la resurrecció fou alegre i triomfant.
30 anys justos i cabals estiguéreu al desert, patint allí fam i fred, insufribles treballs. Aquells vents i temporals, calor, fred, pluges, rosades i tan fresques matinades, descalça i d'espar vestida, després d'aquesta vida. Alcançau-nos al cel posada. Qui no farà caritat, del diable en valdré, que el siguin de peus i mans i l'entreguin a Lucifer. També parlo pels del poble, també pels forasters, que allarguin un xic les mans, perquè hem fet molts pocs diners. Mireu que la Magdalena, vosaltres no s'ho penseu, us enviarà una ronyada i com esgarrapareu. Ni que fem la seva història, no ho fem per cap interès, sinó que la santa, tots junts hi havem promès. Qui no farà caritat, que l'agafin cagarrines, que no se les puguin estroncar, almenys dintre 15 dies. Alguns me'ls miro jo, que han vingut per apartar-se, no donaran tan sols un cèntim. Tot serà del Sant Francàs. Encara hi porten d'altres, que és el que trobo més mal fet. Ja que no tenen vergonya, jo els tiraria pel dret. Els que tenen més apoyo són els padrins que són rics, que farten menjant i festejant i busquen els diners profits. Qui és tonto que si ho tingui que les festes majors? Alguns causen alegries i altres causen tristors.